Hola, molt bona vesprada. Com estan? Un dia més nosaltres ja preparats per a arrencar el test de magazine així a Telesafors. Saludem des de les instal·lacions de l'hotel RAG Bairén, així en primera línia de la platja de Gandia. I des d'ací anem a parlar-los d'una activitat relacionada, molt relacionada amb la nostra història, però una activitat ja desapareguda, però afortunadament recentment ha estat declarada bé d'interès cultural immaterial. De què estem parlant? D'escaldar raïm. Així tenim, raïm escaldat, és a dir, pansa. Un producte molt relacionat a la nostra activitat econòmica, molt relacionada a Riu Raus. I afortunadament hi ha un col·lectiu, com és el col·lectiu del Riu Bernissa, que treballa de valent per a recuperar aquest patrimoni que suposa el Riu Raus, però també per a recuperar l'activitat i mostrar-la i difondre aquesta activitat que és escaldar raïm. Els interessa? Parlem de seguida d'això. Pues ja estem preparats al temps de magazine a Telesafor. Els ho comentava, anem a parlar de l'activitat ja desapareguda, però recentment declarada bé d'interès cultural immaterial, que és escaldar raïm. Així tinc. Este és raïm ja escaldat. I per arribar a este punt del raïm s'ha d'utilitzar diferents ferramentes, com per exemple aquesta que tinc quasi damunt de la taula i també altres com aquesta, que també està així damunt de la taula, aquesta que veuen. Suposo que estaran arribant a veure des de les seues cases. Però anem a parlar de moltes més ferramentes. I per què parlem d'aquesta qüestió? Perquè diferents poblacions de la Vall d'Albaida de la Safor durant aquest estiu han participat en una iniciativa per a recuperar aquesta activitat d'escaldar raïm. La veritat és que tot un plaer veure que aquestes tradicions continuen vives avui en dia. I tot això gràcies al col·lectiu Vall de Bernissa. I amb nosaltres, a dos membres d'aquest col·lectiu Vall de Bernissa, per explicar-nos tota la tasca que realitzen, com aquesta de mostrar el fet d'escaldar raïm. Amb nosaltres, Frederic Artés. Frederic, molt bona vesprada. El micròfon per a que se mos senga bé en casa, ahí molt bé. I també ens acompanya Rebeca Pascual. Rebeca, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, estem, el motiu que es porta així per a parlar del col·lectiu Vall de Bernissa és l'activitat d'escaldar raïm. Aquest estiu, diferents poblacions de la Vall d'Albaida i la Safor, anem a anomenar-les a totes les poblacions que han participat d'aquesta iniciativa, d'aquest projecte que és escaldar raïm, recuperar i recordar aquesta tradició. Són les poblacions de Llutxent, Pinet, Rugat, Montitxelvo, Benicolet, Terrateig i ja en la nostra comarca, Llocnou de Sant Jeroni, Almiserà, Ròtova, Palma, Ador i Potries. Com sorgís aquesta iniciativa de recuperar la tradició d'escaldar raïm? Des de quan es fa i per què? Qualsevol dels dos. Bueno, pues això jo crec que Rebeca, la iniciativa, pot explicar-lo un poquet millor que jo. Bé, sí. Va ser l'any passat, no?, que un grup de gent de les dues comarques, gent que forma part de diferents associacions i col·lectius i persones individuals, no?, d'estos pobles que has anomenat. Els que acabem d'anomenar. Sí. Van conformar una associació que s'anomena Riu Raus al Bernissa, amb l'objectiu principal de recuperar l'escaldar, l'activitat de l'escaldar, per la importància que va tindre en les nostres comarques en el passat, no?, econòmicament i culturalment, i com a patrimoni. Aleshores, ja l'any passat es va iniciar en alguns municipis de la Vall d'Albaida l'activitat d'escaldar, i enguany ens hem animat també des del col·lectiu Vall de Bernissa a organitzar-la a Llocnou de Sant Jeroni amb la col·laboració de l'Ajuntament de Llocnou. Clar, perquè estem parlant, ho he comentat jo ara fa uns moments, estem parlant d'una activitat que ja està desapareguda, però recentment està declarada bé d'interès cultural, immaterial, i per tant és important la tasca que feu des del col·lectiu per a mantenir viva aquesta tradició. Clar, l'objectiu és aquest, no? Treballar sobre la conservació del patrimoni, no?, per la importància que té per a la cultura i per als nostres pobles, i divulgar-lo i incidir en
pues això, en la importància que té que no desaparega. Que no desaparega, perquè clar, estem parlant de la Bernissa, clar, d'ahir hem de fer referència al riu Bernissa, que ha estat l'eix a través del qual s'ha desenvolupat la cultura de la pansa a les nostres terres, i per aquest motiu són els pobles que estan a la vora d'aquest riu els que van desenvolupar la cultura de la pansa a la Safor i a la Vall d'Albaida, i els que després dels anys s'han unit per a donar a conèixer i protegir este fabulós patrimoni material i immaterial. Frederic, jo sé que vostè controla molt les ferramentes que tenim ací damunt de la taula, més o menys, més que jo segur. Si no em traiciona la memòria, sí. Perquè, clar, estem parlant, us ho comentava la companya, que estem parlant d'escaldar raïm. Este és el raïm ja escaldat, no? Si és el raïm escaldat, en llaunou en bany, de segur. Mm. Pillat una setmana de categoria i en 8 dies escaldat i plegat. O sigui, la pansa. La pansa, correcte. Mm. I per arribar a ser a la pansa, fan falta, ho comentava al principi també, ferramentes com aquesta, no? Perquè és un procés, sí. Complicat o...? No és un procés complicat, això el que passa sí que és un procés de molta organització, on la gent abans de es comença les escaldades ja s'ho parlen, s'ho organitzen, perquè havien d'estar tot l'equip complet i ser suficients com perquè poder arribar a cap. Mm-hmm. Entonces el que es tractava és de que es parlaven, dir, ja tenim els cabassos a punt, el raïm ja està maur, començarem per tal vinya que va més adelantar, després ja portarem la pansa al riu Grau, entonces es portaven burros i alguns en carros si es tenia de més lluny, es deixava tota la maló preparar, després ja era el que era els canyissos tindre-los ben preparats, la caldera plena en l'aigua corresponent per calfar-la, bullir-la, posar-li els ingredients necessaris, que si voleu ara es parlem, i després ja l'escampar-lo. Mm-hmm. Tindre la sort de que la setmana que venia pues, fora bona de molt sol, molt bon sol, i que la pansa, si poguera ser en 7 dies, millor que 8. Clar, depenia molt de l'oratge, molt, per molt. Poder fer bé la tasca. I influïen algunes coses, la maduració de la fruta era important, però després ja el que era el sol era el bàsic. Mm-hmm. Si feia bon sol, la pansa millorava molt en tots els aspectes. Millora amb el sol. Secar. Perquè, per exemple, aquesta ferramenta que tinc a la mà, per a què servia? Això o per a què servís? Sí, això és la raqueta. Jo em porto aquesta perquè és un poquet més boniqueta. A mi m'agrada molt perquè és molt rústica. Esta, jo és que tinc una col·lecció d'etnologia i dins del que és la col·lecció d'aquestes peces me les estime molt. Això és per llevar-li la bromera que fa l'àudio quan bull, que és una miqueta sempre enrunar perquè va estirant raïm dins i va embrutant-se per la part de dalt, es neteja. I al mateix temps és en el que es posa la sosa dins de l'aigua calenta a la caldera. És a dir, s'apoya sobre ella la sosa, es clava dins de l'aigua calenta i es derretix fins que talla el raïm. És a dir, que hi ha que anar mirant el que el raïm faci uns tallets que són el que toca perquè el secat siga més ben complet. I es tiren unes herbetes com són la sejúlia, la julivarda i la sorrasca perquè traguen color i cicatrisen totes les feridetes que li fa la sosa en els tallets. Jo estic imaginant-me, molta gent que estiga escoltant-nos i veiem-nos ara estarà sentint-lo parlar a vostè, Frederic, i dirà, quins records que em porta el que està dient. Jo estàs dient dolor de records i passa el següent, enguany hem convocat en Llaurau que vinguera gent major. Ha sigut un plaer tindre-la allí i com anomenaven, que pensaven que no tornarien a sentir aquesta oloreta de la caldera. És una oloreta especial. Sí. No és un olor normal d'aigua calenta bullint. L'olor del riu Grau i el seu fum i tot el que correspon a l'escaldar és algo especial. Llavors el record torna. Clar. I la gent dia, no pensem tornar-ho a veure, estem disfrutant. Quin gust, la veritat. Sí, cert que sí. Suposa que treballar i aconseguir aquestes reaccions serà un plaer, no, Rebeca? Perquè estem parlant de recuperar tradicions i d'arribar a influir en les persones d'aquesta manera a través del patrimoni, a través de la nostra història, a través del nostre territori, deu ser un plaer. Clar, i és que això és una de les claus, vull dir, és essencial la implicació de la gent que arriba, saps? Que arriba el que fem, no? I que motive, i en aquest cas la connexió intergeneracional també,
era important sí. arribar a aquesta gent gran, no? I que ho recordaren i que ens pogueren contar com ho vivien ells i el que significa per a ells i elles. I també que la gent jove que no ho havia vist mai ho poguera conèixer i viure. Bueno, ho coneixien d'oïdes, no? O fins i tot haurien anat a estiuar a Riuraus, no? A Sequers, sí. no? Perquè eren de les famílies, però no havien vist mai l'activitat de l'escaldà. Perquè moltes vegades es quedem un poc en la superficialitat, perquè afortunadament Riuraus, cada vegada les administracions públiques tenen major conscienciació i ja es destina més pressupost al manteniment d'aquest patrimoni tan nostre, però que no es quede com a un producte turístic, no? Que no es quede en aquesta superficialitat, sinó treballar-los i demostrar realment. I en això de treballar, per exemple, així tenim més ferramentes. Jo no sé, per exemple, aquestes que tenim així de fusta, Frederic, aquesta, per exemple... Aquesta peça és la que substitueix el piló. Els pilons són uns daus de fusta, els quals se'n posen 4 o 5 a cada canyís en la raïm recient escaldat, perquè si ploguera hi ha que empilar-lo. Entonces, a l'hora d'empilar-lo perquè no es xafe, és el que guarda distància d'un canyís a l'altre i el raïm. Entonces, quan no n'hi ha empilons, això és una eina que s'ha gastat menys. Ja, com ja veus, necessita més lloc per posar-la damunt del canyís i mos porta lloc d'escampat. Sí, sí. Entonces, el piló era més eficaç i es gastava més el piló. El que passa és que aquesta és una eina, al ser un poquetet més diferent, doncs el piló és un dau que tindrà uns 12x12 que es posen 5 a cada canyís i es posen en el moment de l'escaldar quan la pansa està verda, perquè si haguera que empilar-la dins del Riurau en urgència per les pluges, sí. és la que mos separa el raïm del canyís següent. Tot ben controlat. Sí. I esta d'ací? Sí. Així això, tenim, alta sí, de fusta. Això és una gafa, sí, això es diuen gafes d'agafar, és dir, això, la pansa, quan té 3 dies solejant-se, si els dies han sigut bons, hi ha que girar-la per l'altre costat. Entonces, a l'hora del girat, normalment, si n'hi hava poc, solia anar tota la família, perquè això, el bonic que té és que s'ha treballat sempre molt en grup. Tota la família estaven tots uns en altres i es gastava molt, una paraula que nosaltres es gastem molt, tornallom. És dir, com? Tornallom, preciosa paraula. És el que jo t'ajudo a tu, tu m'ajudes a mi i diners no n'hi ha pel mig. Bona filosofia. Entonces, era això amb una activitat que volia dir, jo estos, a l'hora de girar, si no n'hi havia molt, anava i es girava a mà. Nosaltres en un any mateix l'hem girat a mà. Però quan hi havia quantitats, com per exemple podien hi haver 100, 120 canyissos, estem parlant de que anaven ja des, gent amb més poder, algunes dones anaven, que per cert jo he sentit algunes d'elles queixar-se, que s'enrotllaven un mocaor a les muñeques perquè quan giraven el canyís es feia mal. O sigui, i això consistia en posar un canyís buit, llevant els pilons, damunt del que està secant-se, gastar les 4 gafes als costats i pegar-li la volta a l'aire. Entonces, no sé si m'he explicat bé, és dir, que entonces la pansa que estava en el primer canyís passava al següent, a la part de baix, i aquestes gafes eren perquè els canyissos no s'enixiren, no separaren. I després tenim, així també, a banda de que tenim diversos cabassos, que la veritat és que són cabassos de l'època, per dir-ho d'alguna manera, sí, aquests cabassos, un amic de part de son pare són de Palmes, això ho fem majorment en Pinet és un poble de molt de cabàs i de fet encara fem alguns tallers que fem alguns cabassos d'estos, allí hi ha una gent que també està en tot el moviment que nosaltres portem i disfrutem un poquetet d'aquestes cosetes, el fer les ullols, fer la llata i fer el cabàs. Estos són cabassos ja gastats, que són els que a mi m'agrada tindre, m'agrada que les eines se vagin gastat. Estos són del tio Jaume, el pare de Miquel. Són els cabassos del tio Jaume. Són els cabassos del tio Jaume. I després es queda esta, Frederic, esta peça que tinc així a la mà, si li donarem wifi al nostre company tècnic Paco. Esta ferramenta així, este ganxo... Sí, este ganxo és el del dimoni. Això era la feina que solien fer els xiquets, encara que pareix que sigui una ferramenta lletja i curiosa, però... la forca, no? Sí, sí. Això és el que estira la llenya dins del forat del fornal.
O sigui, i això tenia, solien tindre-ho ben preparat perquè ho poguera fer un xiquet. No n'hi havia perill perquè la boca del fornal és molt minuda, el xiquet ja estava ensenyat i ho feien. Els xiquets no podien estar era dalt de la caldera, o sigui que n'hi havia molt de perill. Però baix del que era el fornal, a la boca tirant-li la llenya, sí, no solia haver-ne i eren faenes, el que xiquets de dalt o les millores majors el dient tira-li una cabelleta, tira-li una miqueta més. I anaven tirant. I anaven tirant. Perfecte, la veritat és que dona gust veure totes aquestes ferramentes. Jo, la veritat és que per allò de que molta gent comentaven que molta gent pues, li agrada recordar o d'altres n'hi haurien sentit, jo vos vaig dir, quan vàrem començar a parlar per a fer aquesta entrevista, vos vaig dir, bueno, suposo que es gastaran algunes ferramentes, porteu-me tot el que pugueu i així ho mostrem. Clar, però no sabia jo que sí, que realment són aquestes ferramentes les que s'utilitzen. Perquè estem parlant d'això, d'escaldar el raïm. Comentava, què va ser l'any passat, no? Quan va començar aquesta iniciativa, n'hi ha idea de continuar els pròxims, no sé, perquè això és l'estiu exclusivament, quan ho feu? Clar, en l'època de l'escaldar és al final de l'estiu. I al llarg, perquè parlem del col·lectiu del Bernissa, que treballeu, no només feu això, és a dir, sou un col·lectiu, persones que esteu ahí implicades i treballeu, teniu moltes línies de treball, veritat? Sí, l'activitat del col·lectiu va començar l'any 2004 amb l'objectiu de conservar i divulgar el patrimoni de la Vall de Bernissa, de la Safor i comarques veïnes. Com és el cas, l'activitat principal del col·lectiu és l'edició de la revista La Falsia, que l'hem portada una, l'últim número, anem per la número 15. I després també dins de les línies d'actuació, bueno, hem organitzat jornades al voltant del patrimoni per a reflexionar, les jornades Josep Camarena a l'inici, també el projecte com Museu Bernissa Viu, també, que tracta de que la població siga la protagonista, no?, i que es faci càrrec del seu patrimoni i del seu territori, no?, dins de l'àmbit territorial. És un projecte de desenvolupament local i rural. Treballem també el medi ambient, l'àmbit de l'entorn. Farà cap a l'any 2011-2012, va hi haure allí uns incendis a la Vall de Bernissa, no?, la Cuta. I arrel d'allò vam iniciar una campanya de micromecenatge i vam elaborar una exposició, va hi haure implicació, participació de fotoperiodistes de la comarca i també de membres de Saforíssims, i aleshores són imatges fotoperiodístiques acompanyades per textos literaris. I això està en exposició i està també en publicació. Sí. I va ser possible gràcies al micromecenatge de moltes persones. I en breu segurament la tornarem a exposar. I després també ara tenim l'exposició al voltant de la pansa, d'imatges i eines de la pansa. Una exposició que es pot visitar? La teníem allà al riu Rau el dia que vam fer l'escaldar. I ara... Suposo que en pròximes activitats que feu... Exacte, estarà, la tornarem a exposar. La tornem a traure, a mostrar. No sé, suposo que la revista que em comentaves, la primera referència que m'has fet, La Falsia, és quina periodicitat, n'hi ha una periodicitat fixa, La veu dels pobles silenciosos. Exacte. És el subtítol, no?, de la capçalera d'aquesta... Correcte, sí. I és part de la filosofia també, no?, el dinamitzar la vall. Es considerava a l'inici que era una zona que es feia sentir poquet pel que feia a aquest àmbit, no?, a parlar del seu patrimoni i de més. I per això li van posar aquest subtítol, després va deixar de ser tan silenciosa, però ens agradava i el van mantindre. I estem veient que són moltes les veus reconegudes que col·laboren, no?, en el vostre projecte, en aquest cas literari. Clar, sí. Intentem, si té part literària la revista i bueno, i de tot tipus d'àmbits, té geògrafs, gent historiadora, gent dels pobles, aquí fem entrevistes, té una part també que va adreçada a públic infantil, la Llavoreta, té part de parles de patrimoni natural,
Sí, i intentem pues, això, demanar la col·laboració de gent propera de la comarca i reconeguda, sí. I a més, estem, n'hi ha gent, perquè clar, gent de totes les edats participen, formen part d'este projecte, que això és el bo, aquesta relació intergeneracional que fa possible que siga realitat el col·lectiu del Bernissa. N'hi ha una varietat, clar, en quant a perfil de membre. Sí, però així és que fa la força la joventut, és que fa la força són ells. Però la saviesa la porta la gent gran. Volia dir-hi una coseta, que a Motigelbo ja fa 5 anys que escaldem, que s'havia passat el comentar-ho. 5 anys sí. Que feu teniu aquesta activitat? A Nicolet ja en fa 3, a Tarateix també, 3 o 4, i Llaunou en guanyes la primera. Nosaltres havíem col·laborat en ells, però en Llaunou no l'havíem feta. Ens demanaven el que actuarem en Llaunou i en Llaunou actuat. Jo soc de Llaunou, em sent molt orgullós. I suposa que l'interès anirà més, perquè cada vegada, afortunadament, mirem més cap al nostre territori, mirem més cap a la nostra història, i tenim ganes de saber, som conscients, que és allò important, som conscients de la importància del que tenim, de la nostra història, del nostre patrimoni, que això vol dir que no ho deixarem perdre, i per a posar en valor s'ha de conèixer. Per això és important la tasca que realitzeu. Suposo que això vos encoratjarà encara més a continuar, no? Sí, sí, i més veient gent jove al costat que estan ahí dient, va, tirem avant, davant i avant, si no la força, en aquest cas la meva plega ja una plega i t'avorriries, però al seu costat revius i creixis. Però què diu Rebeca, entre la força d'uns i la saviesa d'altres, el coneixement d'altres, tot suma. I força també, és molta. Jo ara, per exemple, estic en casa, estic escoltant-vos, dic, pues vull que involucrar-me jo en el projecte d'estos xics i xiques. On se vos pot trobar com a col·lectiu per a contactar amb vosaltres, informar-se del que feu? Suposa que estareu a les xarxes. Sí, estem a les xarxes a valldebernissa.org i a bernissaviu.org. I també la pàgina de Riu Raus al Bernissa és riuraualbernissa.com. Perfecte, doncs estarem ben atents a tot el que realitzeu, tot el que organitzeu, i ja sabeu, si de cas ens passa alguna cosa, en el moment que feu alguna cosa, crideu, Daniel, que tenim això entre mans, veniu així i ens ho conteu. Nosaltres encantats de la vida, també, de fer-nos ressò. Desvenís de tindre-vos a vosaltres allà també en la vostra tasca. Perfecte, molt bé. Frederic Artés i Rebeca Pascual, com a membres del col·lectiu del Bernissa, moltes gràcies per portar-nos tota aquesta imatge a ser el temps de magazín de Telesafor, i fins una pròxima. Gràcies. Molt bona vesprada. Fins així, el temps de magazín. Ja ho sabem, escaldar raïm era un poc l'excusa que teníem per a parlar del col·lectiu del Bernissa. Este grup d'amics i amigues que treballen per al nostre patrimoni. Riu Raus és part important d'aquest patrimoni del nostre territori valencià. Com ja sabeu, la barraca fallera porta vestint falleres i fallers des de 1970. La seva llarga trajectòria ha fet que, any darrere any, siguin més els que decideixen acostar-se al seu local del carrer Sant Francesc de Borja 65 de Gandia i deixar en les seues mans la indumentària regional que lluiran durant les falles i festes populars, sabent que en tot moment el seu equip s'encarregarà de cuidar tot tipus de detalls i personalitzar la seva indumentària dins del rigor històric que correspon. Aquesta forma d'actuar ha portat al fet que la barraca fallera reba en 2018 el guardó del certificat SICTED de qualitat turística en destinació. En els seus 250 metres quadrats d'exposició podràs trobar una àmplia gamma de teles de raió, seda i fins i tot un apartat de teixits exclusius des de la seva col·lecció privada. A més, podràs trobar de cap a peus tots els complements necessaris per al teu vestit de fallera i faller. Avui, la barraca fallera ens porta totes les novetats en colorits i teixits, destacant entre les sedes els colors intensos i foscos, on continuen colors com el verd primavera, el borgonya o el petroli, però on també destaquen fortament novetats com el coure, el paladí, el roig gerani, el lagón i el madreselva. Respecte a raions, la diversitat de tons aquesta temporada és més compensada entre tons foscos i clars, seguint colors com el brillant, el celta, el vilafranca, el lorca, el petxe o el robí,
i destaquen novetats com l'Acer, l'Oasis, el Lambro, el Bahia i el Taurit. En relació als dissenys de les confeccions, a la barra cafallera destaquem en les dones i xiquetes les confeccions del segle XVIII, on predominen els cossos ajustats amb vares i on, a més de fer-se tipons del segle XVIII, igual que la tela de la falda, també són moltes les que decideixen realitzar-lo en teixits llisos o amb algun tipus de gravat al to del fons de la falda o d'alguna flor d'aquesta. Per això, la barra cafallera ens presenta una gran varietat de colorit amb diferents possibilitats de gravats. Cal destacar que a poc són més les dones que també van decantant-se per recuperar els tradicionals tipons de màniga llarga negres com a fons d'armari, que a més de ser elegants, estilitzen i permet donar-li molta més funcionalitat al poder combinar amb qualsevol tipus de falda. A més, si portes mantellina blanca, sempre tindràs més real sobre el fons fosc. Per aquest tipus de tipons destaquen els rasos, els brocats i els velluts llaurats amb motius florals. En el cas dels homes i xiquets, el vestit de torrentí segueix sent, per norma general, el més utilitzat, ja que és ric en varietat de teixits, colors i acabats, i on cada vegada més són els que trien per als seus xupetins dibuixos xicotets i confecció de xupetins creuats, apostant també per les jaquetes i complements, com el tradicional mocador de capsiga de seda o cotó, i el barret, destacant models com la rodina valenciana, el mig formatge o la montera, ja que tant el barret com el mocador eren una peça fonamental de la indumentària masculina de l'època. No res més. Gràcies per la seva atenció. Demà serà un altre dia que tornarem amb més qüestions, així, al temps de magazín a Telesafort.